Mira-li els ulls i... Hola, bona nit. Avui hem estat presents al festival dels pobles petits, pobles minoritaris, però ens ho hem passat molt bé, ha estat fantàstic. Jo penso que a partir d'aquí començarem unes relacions, tots aquests pobles minoritaris, molt importants, i jo diria que el més important ha estat que ens ho hem passat de fàbula, les conferències han sigut meravelloses i els concerts divins. El principi d'una gran amistat. Bravo! Sí, no, que tot serà... Poc a poc. Mira així, mira així. Però si no sortim així. Sí, ara sí. Ja tenen ganes de parlar, no? L'último paga la factura. Fins la propera. Perché el Scott? No, la Regione paga la fattura. Ara ja està, no? Buf, menys mal la Regione. Molt bé, noi, molt bé.